sabia que hi havia aquesta iniciativa, però me n'alegro molt aquest any de poder-hi participar. Com a parròquia basílica de Santa Maria de la Seu, farem aquest repic de campanes a les 7 de la tarda del dia 10 de juny, tal com està previst i se'ns ha demanat, i nosaltres ens hi hem adherit molt contents en aquesta iniciativa doncs, que s'ha tingut. Molt bé, el problema que tenim aquí a Manresa és que esglésies amb campanes n'hi ha molt poques, perquè durant la guerra doncs, en van tirar moltes a terra i no n'hi ha gaires d'esglésies amb campanes, però jo penso que és una bona iniciativa i que com més gent s'hi afegeixi, millor, no costa res un cop a l'any de fer-ho. Jo penso que ens ajuda doncs, a defensar la nostra llengua, sobretot a estimar-la, perquè a partir d'un autor, d'un poeta tan important com Verdaguer, doncs podem estimar molt la llengua catalana i aleshores i defensar-la. I penso que tot el que ajudi doncs, en aquest sentit, doncs, benvingut sigui. Qualsevol iniciativa que defensi la nostra llengua, la nostra cultura, la nostra nació catalana, doncs penso que és molt interessant. Ara sentim les campanes com sonen. No sé si ho sentiu. I a mi m'agradaria doncs, que això no quedés com una cosa d'un any, sinó que es n'és puguent fer i que, no sé, i que sempre doncs, això ens faci anar avançant cada vegada més en la defensa i en la difusió de la nostra llengua catalana.